Gràcies. Gràcies a l'organització per haver comptat amb mi, també a tots vosaltres per estar avui aquí. I jo crec que les xifres de la darrera intervenció han posat bastant en evidència un context de repressió i també de sense sentit que ja fa molts anys que està constatat si un analitza les estadístiques. Però com que el que ens ha portat avui aquí és el debat entorn a aquest avantprojecte i molt vinculat al cànnabis, jo la intervenció que m'he preparat té com 3 apartats diferents. Abans d'entrar directament a valorar aquest avantprojecte, el que he volgut és fer unes reflexions bastant òbvies, però crec que són necessàries sobre el context de les polítiques de drogues. I en aquest sentit, el desenfoc que té el govern del Partit Popular i la inoportunitat en plantejar una reforma tan regressiva en aquest tema, a més que ideològicament pugui ser criticable o constitucionalment combatible, des del punt de vista de context, òbviament estan absolutament fora d'òrbita. I ho dic perquè porto el diari Le Monde de fa pocs dies, i quan casualment ja teníem aquí concretada aquesta jornada, la portada de Le Monde és «Cannabis vers la fin de la prohibició». Els Estats Units està donant passos importantíssims, i els que esteu molt ficats en aquest àmbit sabeu perfectament que això no es produeix d'un dia per un altre, que fa molts anys que s'està treballant a nivell tècnic, molt impulsat des d'Europa, però també des de l'àmbit acadèmic de Nord-Amèrica i, òbviament, ho hem de destacar, de tota Centroamèrica i Llatinoamèrica. La revisió de les polítiques de drogues és una qüestió que fins i tot en els informes d'avaluació de la Junta de Fiscalització es tradueix dintre de la permanent excusa per mantenir les convencions i per mantenir la política de repressió legislativa, però acceptant el fracàs. Hi ha frases que, si s'extreuen d'aquests informes de la pròpia Junta de Fiscalització, parlen de fracàs en les polítiques de drogues, perquè la necessitat de combatre el consum des de la perspectiva sanitària a través de la prohibició és evident per les estadístiques de consum i també per la macroeconomia que mou aquest tema, que ha fracassat. I, per tant, les conseqüències de revisar aquestes polítiques són difícilment disfressables des de l'àmbit inclús dels propis organismes que impulsen la política repressiva. Doncs bé, en aquest context, l'administració Obama va obrir la porta fent front a un gran tabú, a la revisió de les polítiques de drogues, i ho està començant a fer al marge dels debats més privats però públics. Jo vaig tenir la fortuna de ser fa un any, més o menys, fa 2 anys ja, a Mèxic, amb un debat important al Museu d'Antropologia sobre la revisió de les polítiques de drogues, on els que més impulsaven aquest discurs eren membres de l'administració nord-americana. I jo vaig estar, dic, ara sí que anem en sèrio, perquè aquí hi ha senyors amb tratge i corbata que estan defensant visions d'eficiència en les polítiques de drogues que passen per la regularització. Dic que faig esment a aquest context, perquè clar, llavors ens trobem que aquests estats nord-americans ja estan afrontant la regularització del consum i del comerç, concretament Colorado, Washington i, a més també, com deia l'anterior ponent, Uruguai, i nosaltres ens trobem aquí amb un avantprojecte clarament regressiu i desenfocat de les pròpies polítiques que Europa des de fa bastants anys ha intentat harmonitzar amb aquests plans d'acció europeu, on la reducció de danys i l'equilibri entre la visió sanitària i la visió de reducció de l'oferta han anat fent mans i mànigues, enmig de tot el confusionisme, la falta d'harmonització jurídica i les paradoxes permanents d'aquesta política tan contradictòria, d'aquestes polítiques de drogues tan contradictòries. Però bé, hem fet d'aquest segell de les polítiques contradictòries un segell europeu, si més no un segell català, i jo m'atreviria a dir que també un segell en part espanyol,
Ho dic perquè hi ha hagut molts professionals i moltes entitats que els darrers 20 anys, 30 anys, des dels 80 han treballat per reorientar les polítiques de drogues cap a la reducció de danys. I des d'aquesta perspectiva, òbviament, el cànnabis, tenint en compte que són de les drogues que causen menys dany a la salut, i això així està relatat en el propi text legislatiu, doncs haurien de ser contemplades a la inversa del que fa aquesta llei o aquest avantprojecte. Bé, he parlat del context, vull parlar també del consumidor. És a dir, abans d'entrar en el text, acabem de passar també a Europa l'any europeu de la ciutadania. Europa, l'Europa dels ciutadans i ciutadanes amb uns drets. Bé, aquest avantprojecte ignora per complet l'estatus jurídics que té un ciutadà o ciutadana europeu avui sota el concepte de ser titular d'uns drets i llibertats fonamentals. Diguem que l'avantprojecte Llei de Seguretat Ciutadana fa cas omís a la condició jurídica que Europa està construint entorn a la ciutadania europea, persona individual subjecte de drets i llibertats fonamentals. I això per què? Perquè tot el text de la llei, descansa amb discrecionalitat policial, inclús amb discrecionalitat de professionals que no formen part dels cossos de la seguretat de l'Estat i, a més, des del punt de vista d'apreciacions subjectives. Per tant, entra en un terreny d'absoluta discrecionalitat administrativa i després afegiré amb manca de criteris de rigor jurídic importants que ens condueixen més a un estat totalitari que no a un estat democràtic i per tant és una llei també fora d'un context democràtic des del punt de vista legislatiu. Quan parlo de consumidors, crec que si parlem de cànnabis hem de parlar, òbviament, de consumidors i consumidores, perquè si en alguna esfera de l'àmbit del consum de drogues s'ha pogut posicionar més públicament i amb iniciatives des del punt de vista de l'àmbit de les publicacions de periodisme, de revistes especialitzades, de les botigues, de les associacions, de les xarxes de difusió, ha sigut en l'àmbit cannàbic. Per tant, aquí no podem evitar de ser molt mal pensats perquè, a més de pretesament perseguir una substància, estan perseguint col·lectius, persones i fenòmens vinculats a un exercici de la llibertat d'expressió, de la llibertat de premsa, de moltes esferes vinculades també a ordres culturals, a pràctiques d'oci i de llibertats fonamentals. Per tant, aquí el que es va buscar també és crear un focus de persecució que, òbviament, ens recorda temps relativament pretèrits en la història de l'estat espanyol, però que, curiosament, l'avantprojecte de llei esmenta en l'exposició de motius. Quan en l'exposició de motius diu «Hubo unos tiempos donde el concepto de orden público existía, ahora tenemos que hablar de seguridad pública, pero queremos rescatar algunos de los valores de aquel orden público», més clar no ens ho poden explicar. Més clar no ens ho poden explicar. El que ha redactat aquest avantprojecte té nostàlgia de temps predemocràtics. I, per tant, aquest avantprojecte, ja des de la pròpia exposició de motius, té un calat preconstitucional. I ara intentaré justificar aquestes afirmacions, que no les dic jo, les diu moltíssima gent, també des del punt de vista jurídic, pel que fa als articles que atanyen més al que aquí avui estem debatent. Quan es va aprovar la famosíssima llei Corcuera, i quan parlem d'aquests temes és quan em sento vella, perquè me'n recordo perfectament de les manifestacions en contra de la llei Corcuera i quan es va fer allò de la sentència del Constitucional que va modificar el text inicial per l'entrada i registre per delictes fragants quan hi havia sospites de delictes de salut pública i llavors es va resituar la flagrància amb altres conceptes de delictes. Per tant, allò de la patada en la puerta es va superar. I va haver-hi un article molt important que, com vosaltres sabeu molt millor que jo, ha donat joc a anul·lar moltes infraccions administratives, que era el dels escorcolls. És a dir, quan són idonis i legals els escorcolls
efectes d'identificació, que era l'article 19 i 20 de l'anterior llei. Aquells estaven situats, aquells escorcolls estaven situats només quan es perseguia un delicte. Quan es perseguia un delicte. És a dir, totes aquelles infraccions administratives vinculades a tenència de hatxís que tingués a veure amb un escorcoll quan la persona no consumia o consumia, però no hi havia cap investigació delictiva en aquella intervenció policial, haurien d'estar declarats nuls. I això, quan es plantejava a nivell jurídic, es guanyava. Òbviament, moltíssima gent no ho sabia i no es plantejava això. Però des del punt de vista jurisprudencial, aquest era el criteri en el que igual descansava amb una famosíssima circular de la Fiscalia que ho interpretava així. Doncs bé, aquí ho han superat del tot. Aquí, en l'article 19, amplien els supòsits d'escorcoll fent al mateix nivell el que és la investigació d'una infracció administrativa que un delicte que d'una falta. És a dir, es carreguen els principis bàsics de la diferència entre el que és actuacions policials vinculades a infraccions administratives d'actuacions policials vinculades a persecució dels delictes, que és dret penal. Quan un govern confon, parlant de policia, actuacions administratives i actuacions penals en un totum revolutum, és que tampoc té res clar què és això de l'estat de dret. Perquè els principis bàsics del dret penal es regeixen per l'última ràtio, són els més gravosos i és on es legitima més i es faculta més, en aquest cas a la policia, per poder intervenir, perquè s'estan perseguint conductes greus i de tal manera que estan sota el paraigües de la tutela del dret penal. Però el dret administratiu és molt diferent. La naturalesa del dret administratiu, la protecció dels béns jurídics del dret administratiu té una protecció d'un calat menor des del punt de vista del que faculta la policia per ser garant d'aquesta protecció. Hi ha les infraccions administratives i hi ha unes sancions administratives que són només i exclusivament pecuniàries i han de ser proporcionades. I en aquest sentit, quan es construeix al mateix nivell en el redactat que els escorcolls integrals es podran efectuar per perseguir o investigar delictes, faltes o infraccions administratives, aquí es vulneren els principis bàsics i jo espero que en aquest sentit no prosperi aquest avantprojecte, però estic convençuda que el Tribunal Constitucional el tombarà, que són els principis de distinció entre infraccions administratives i la gradació penal. L'altra qüestió és que també en l'article 29 i següents, que es fa una còpia exacta del Codi Penal en les circumstàncies modificatives, quan es diu que es podran reduir les sancions en funció de, copiant exactament el mateix, pràcticament literalment el mateix redactat del que són atenuants del Codi Penal de l'any 95 i del que s'ha mantingut posterior, estan dient que en totes aquelles situacions on la persona hagi pogut preveure que d'haver consumit la seva conducta pugui ser susceptible de fer alguna d'aquestes llarguíssimes infraccions administratives que vinculen a l'alteració de l'ordre públic, al fer qualsevol tipus del catàleg amplici d'infraccions, si ha estat causat a causa d'un consum excessiu de drogues i aquest s'hagués pogut preveure, i em direu qui no pot preveure o quan es pot suposar que no puguis preveure que si beus massa alcohol no puguis cantar a la via pública. És impossible, si tu beus molt d'alcohol no pots calcular que no puguis cantar a la via pública. Doncs aquest article està fet per no aplicar mai cap excepció. Està redactat de tal manera que mai en els supòsits de consum es pugui baixar la sanció com a conseqüència de l'aplicació d'una circumstància modificativa. Estem parlant d'ingesta o ingesta abusiva o actuar com a conseqüència d'un consum de qualsevol tipus de droga. Això, que si voleu és anecdòtic, però delata molt bé, a part de la manca de rigor, la mala fe d'aquest avantprojecte. Perquè és que qualsevol metge que llegeixi això dirà però
que això no s'aguanta pel lloc. Per tant, no està gens encardinada tota la filosofia de reducció de danys en la qual s'ha vingut treballant des d'aquelles paradoxes i contradiccions, hipocresies i tot el que vulgueu en el que ens trobem en les polítiques de drogues, jo diria també amb una evolució cap a una regularització, almenys aquest és el context que jo em crec i que crec que és en el que hem de treballar, i per tant aquest govern està anant contracorrent absolutament de les polítiques públiques que massa lentament estan caminant, diguem, cap a una revisió important d'aquest fenomen. També hem de dir, i això en el document que heu preparat està molt clar, en tot el catàleg d'infraccions, les infraccions greus estan vinculades al que estem tractant aquí. Són infraccions greus, el que es busca és acabar o esborrar del mapa sociològic i esborrar del mapa de les llibertats individuals i col·lectives tot un moviment cultural, social, polític també, que està vinculat a un consum d'unes substàncies que, insisteixo, són les que causen menys dany a la salut, a diferència de l'alcohol o a diferència d'altres substàncies. No hi ha cap tipus de justificació respecte del tema de salut pública en l'exposició de motius, cap ni un. És ordre públic. I el concepte d'ordre públic, malgrat ells diuen no tenim més remei que parlar de seguretat ciutadana perquè estem en democràcia, però parlen també d'ordre públic, és un concepte que és predemocràtic. I això tots els teòrics en àmbit policial ho reconeixen. És un avantprojecte gravíssim, gravíssim. Tenen majoria absoluta. Hem d'estar preocupats i preocupades, és així. Però jo penso que a mesura que agreugen aquesta polarització respecte de la democràcia en aquest tema o amb els altres que estem vivint, hi haurà més capacitat de reacció ciutadana, acadèmica, social, dels àmbits de la premsa, i hi haurà més capacitat també de comprometre's amb una defensa a ultrança dels valors democràtics que tant han costat en l'estat espanyol recuperar. En tot cas, jo acabo, quan comparem aquesta visió d'un estat com el francès que opta per fer titular i per parlar amb rigor i per comprendre que el debat de les polítiques de drogues comença amb el cànnabis, però segurament és imparable perquè estem vivint. Jo aquest dematí he estat a la presó de Bat-ras tot el matí amb una comissió dels diputats i diputades de la Comissió de Justícia i Drets Humans al Parlament. I més d'un 50% de les persones que estan penades, dones, ho estan per delictes contra salut pública. I no han comès mai cap delicte, moltes, i són moltes immigrants que venen d'altres països com a conseqüència de la situació econòmica. Estem parlant de raons absolutament sociològiques vinculades a un mercat on hi ha una demanda permanent, on hi ha uns fluxos econòmics que causen molts beneficis i que són objectes d'inversió també en els mercats financers, i per tant estem parlant d'una realitat macroeconòmica que des del punt de vista del rigor en el que seria la capacitat que els estats puguin tenir i les organitzacions internacionals per fer front també a l'actual crisi econòmica i al control dels mercats financers hauran de fer front també per raons macroeconòmiques. Però més enllà d'aquestes causes i d'aquestes solucions tenim aquí el volum de persones individualment afectades per delictes contra la salut pública com a conseqüència de causes absolutament estructurals i amb unes lleis que estan quedant absolutament obsoletes, que aplicar-les costa molts diners, costa molt diner mantenir presó, causa molt dany a les persones tenir-les 6-10 anys fora dels seus països, lluny de les seves famílies, sense contacte aquí amb ningú. I, en fi, jo crec que l'eficiència, la qualitat i l'excel·lència, que sempre diem que són les que han d'acompanyar qualsevol tipus de política pública i actuacions humanes, doncs a les polítiques de drogues s'imposa una revisió maximalista i això és, jo penso, imprescindible d'assolir. L'avantprojecte, i acabo, del Partit Popular és una resposta fulminant a aquesta direcció dels esdeveniments que estem vivint, les societats contemporànies. És una reacció fulminant que, òbviament, no tindrà cap
més opció que ser aturada per la democràcia, per la gent, pels vots i també per les pròpies circumstàncies. Gràcies.